A través de la doctora de capçalera que em va derivar, perquè jo vaig recórrer amb ella perquè després de molts anys i molt temps va ser l'última persona que se'm va acudir d'anar, perquè no vaig mai al doctor. I en aquest cas la doctora de capçalera és una persona molt sensibilitzada en molts temes i em va derivar directament. I bueno, així vaig arribar. Home, la meva experiència és que hi ha un abans i un després de venir a AREP, perquè jo vaig arribar molt enfonsada, diguéssim ja una mica a les últimes, i necessitava trobar algú que pogués parlar de tu a tu, del mateix problema que tenia. I aquí vaig trobar-ho. Ho vaig trobar i per mi va ser un descans, o sigui, va ser un abans i un després. Arran de trobar-me amb el grup del GAM, vaig trobar persones amb la mateixa problemàtica i que podíem parlar, podíem descarregar tots els nostres problemes i dubtes. He après molt, m'ha ajudat a buscar el camí i anar aprenent, tenir ganes d'aprendre més d'aquest tema de la salut mental. I en aquest cas, per mi ha sigut un abans i un després, perquè em cuido molt més a nivell personal, que m'havia deixat bastant, i em sento molt més tranquil·la i molt més acompanyada. Això és una oportunitat enorme de poder parlar dels teus problemes, que han de demanar ajuda, han d'anar buscant sempre i no tenir por del tema de la salut mental, que encara avui en dia és una cosa que sembla que estigui una mica estigmatitzada. Sempre hi ha temps per trobar l'ajuda que es necessita i no s'ha d'abandonar mai.